m'havia de buscar un vestit i de sobte, ostres, m'apretava el vestit i pensava, que raro, em de haver comprat, però si la botiga em anava bé, em de haver comprat una talla equivocada, no? I és el primer símptoma que vaig notar, vaig pensar que però no vaig caure, que era això, no? I després ja quan vaig veure que no venia la regla i tot això, vaig pensar, vaig a mirar, vaig a fer-me la prova del predictor i tal, i va sortir que sí, i no m'ho podia creure, pensava, ostres, estic embarassada, després de voler-ho tant i que no em quedava, doncs sí, estic embarassada, bueno, supercontent. Jo em vaig sentir superbé, la veritat és que molt bé i molt contenta, a més tot em sentava bé, el menjar, tot, jo què sé, tenia molta gana, estava molt feliç, no sé, era una sensació d'estar molt plena, d'estar molt contenta, de molta energia, molt bé, la veritat és que molt bé. A mi se'm va fer una mica difícil amb el primer. Va estar tot bastant bé fins que em quedaven unes 5 setmanes que em vaig posar com molt nerviosa, perquè ma germana, que també estava embarassada, va tenir el seu fill i va tenir el seu fill amb problemes de cor. Llavors, encara que tinguis por, tu no et planteges que al teu fill li passarà alguna cosa. Tot ha d'anar bé, tots els nens neixen bé, no? Clar, quan tu arribes allà, ja no només pel meu nebot, i veus la UCI, dius, no tots neixen bé, no? I hi ha qui no arriba, no? És complicat. Canvien moltes coses, no? Perquè, clar, tu quan tens un fill projectes una sèrie de coses que faràs, des de que li muntes l'habitació, una sèrie de coses que fas, no? Que li prepares la roba, tot allò que fem les mares, no? Que diuen el síndrome d'anidació, no? Que tens que preparar-li el niu en el teu bebè, no? I clar, tot això doncs, vam tindre que viure d'una altra manera. És que també t'imagines moltes coses, no? I t'imagines que entraràs allà amb la teva parella i que... saps? I després la realitat és completament diferent, no? Què significa ser actriu? Doncs ser actriu significa moltes coses, però per mi és com molts personatges amunt. Si tu fas un personatge, per exemple, imagina't tu amb una patologia o, per exemple, que tingui una malaltia, t'has d'aproximar a ell. Tens que haver estudiat quina repercussió pot tenir això, o si hi ha un trauma, qualsevol cosa, tenim que informar-nos. L'actor s'ha d'informar sempre sobre el personatge que va fer. Aleshores, això encara t'aproxima més. Si coneixes algú que ho tingui, empatitzar. I nosaltres treballem amb els sentiments a flor de pell. Aleshores, sempre penso que és molt fàcil empatitzar més amb la gent. Sí, jo tinc, no sé, jo crec que és una sort, sobretot de tenir una gran empatia, no?, amb les persones que jo atenc quan soc professional i soc infermera, doncs em puc posar a la seva pell, no? I jo crec que és un punt a favor en quant a l'atenció que li pots donar a aquella persona, perquè la pots entendre perfectament, no?, de com es sent, de si té por, no? Per això a vegades, quan alguna persona té por a punxar-se, clar, a vegades em dic, clar, com no t'he pinxat a tu, i a vegades penso, sí, si tu supieres. No? I jo els parlo també a la gent quan es faig alguna tècnica dolorosa, doncs intentes distreure'l, no? Normal. O això, no? La típica respira fons i en el moment que estàs fent l'esforç de respirar, doncs fas la punxadeta o... Sí. No passa res perquè t'ensenyo, vale? Aleshores jo agafo els meus braçalets que he portat, vale? Que són els mateixos que te posarem a tu, vale? Que és de color vermell, i els posem aquí. Em pots ajudar a posar-los, sisplau? És que clar, jo sola no puc, eh? Vale, me'ls poses? Mira que maco. Mira que bonic m'ha quedat. Ara em toca a mi, vale? Posa la mà. Espera, posa-la aquí, que t'ho farà la Montse. Vinga, va. Però mira'm aquesta, mentrestant, que se m'ha d'enganxar la tirita. Posa-me-la bé. I mentre jo estic aquí, l'altre fa l'altra via. Bueno, hi ha una cançó que m'encanta, que no sé, és del Jorge Drexler, crec que és, no? Que m'agrada molt l'estribillo d'aquesta cançó, no? Que diu: cada uno da lo que recibe, luego recibe lo que da. Nada se pierde, no hay otra forma. No, ¿cómo es? No hay... Bueno, no me sale. A veure, jo quan he
era petit, tenia 6 anys, era 5-6 anys, no recordo ben bé. La meva mare sempre em deia, escolta, m'ho ha explicat de gran, perquè no recordo ben bé l'anècdota, i em diu, Josep, em va fer passar una vergonya. I dic, per què, mare? Per què dius? Sí, perquè quan anava a escola em renyaven a mi que si et feia passar gana. Dic, què dius? Per què? Sí, perquè es veu que agafaves els entrepans dels companys. O sigui, es veu que jo a l'escola, al preescolar, era un noi de molta vida, de molta gana, i no tenia suficient amb el berenar que em posava la meva mare, sinó que a més agafava el bocata d'algun dels companys. I després la senyoreta es va detectar, alguns pares es van queixar i li recriminaven a la meva mare que si no em donava berenar. I la meva mare diu, i tant que li dono berenar, però es menja el meu i es menja el dels altres. Me hace mucha gracia que tengo un hijo que hoy me río, antes me cabré porque es policía local. Y yo no sé lo que le hacen a esta gente en la academia, pero hacen cursillo de poner las esposas, los grilletes. Y estábamos un día viendo una película en mi casa, ¿no? Estaba mi mujer, su mujer, estábamos los 4. Y yo cuando me di cuenta estaba enguillotado, tenía la esposa puesta. Pegué un salto, me quedé mirándolo, Iván, no hagas esto más en la vida. Se acojonó porque dice, papá, ¿te he visto una cara de criminal? Digo, de criminal no, mamá, ¿no has visto una cara de una cara? Es que no vea, de verdad, te lo digo de corazón, cada vez que veo los grilletes, madre mía, me entra un frío por el cuerpo, me entra un frío. Però bien, estoy contento, estoy orgulloso. A veure, aquesta ocasió l'he tingut diverses vegades, és a dir, jo he intentat sempre normalitzar al màxim la meva professió. L'he ensenyat a tot arreu, vull dir, m'he sentit orgullós de la meva feina, del que soc, del que represento, del que faig, de ser mosso d'esquadra. He començat sense saber que era de ser policia. No tenia antecedents familiars que em diguessin veure de prop com les meves filles veuen amb mi, que els hi explico, si faig partíceps de la meva feina i ho van veient. Jo no tenia aquesta informació, aquest feedback no el tenia. Tenia estereotips del que pot ser la policia. Yo, por ejemplo, la niñez, te lo digo de corazón, no la había vivido con ilusión de chiquillo, la había vivido con odio, con rabia, porque yo veía tanta distancia de la clase obrera a los ricos, ¿no? Y más allí, los terratenientes que había, ¿no? En Andalucía, ¿no? Y más que estábamos fichados, porque mi padre era anarquista, no nos daban trabajo y siempre señalados. Lo que sí está claro es que para mí la política en el sentido revolucionario, en el sentido que llevaba antes, eso se acabó para siempre. Mi revolución hoy es ayudar a todos los enfermos y entregar a todos los necesitados, pero en un plan solidario, en un plan humano, en un plan, vamos, que cualquier enfermo, cualquier persona que me necesite, allí estaré yo. A mí me hace mucha gracia que voy en el autobús y voy leyendo, y cuando entro en el Valle Brón, voy subiendo la escalera y me está entrando, no sé por qué, por el cuerpo, una sonrisa y una alegría, ¿me y cuando los veo, y si por lo menos le saco una sonrisa, por lo menos le saco algo, siempre cuando llego a casa digo a mi mujer, hoy he hecho algo bonito, Guani, esta es mi vida, ¿me En el 97 o 98 fue cuando yo empecé a necesitar muchísima sangre, me dieron muchísima porque tuve 2 o 3 veces a la muerte y gracias a la donación, bueno, a la sangre que me tenían que meter, ¿no? Me salvé, ¿no? Pero me dieron muchísimas veces, pero fue por las varices esofálicas. Hasta que en el 2008 me hicieron, ya me llamaron urgente porque ya el hígado lo tenía hecho polvo, y fue cuando me hicieron el trasplante de hígado. Que la primera vez no vino, cuando me llamaron, no me lo pusieron poner porque yo tenía calentura y el hígado me dijeron que no estaba bien, ya me habían hecho la radiografía para entrar en quirófano y todo, y entonces nos pusimos muy tristes mi familia, y eso porque dijeron, el papá se muere, me decía mi hijo, el papá ya no aguanta. Y entonces a los 17 días me vino, que fue el día de San José, que es el día del padre. Y entonces yo me llamo Manuel Nogales, ahora no, ahora soy José Manuel Nogales, ¿no? Me cambié el nombre. Per la meva professió he vist moltes vegades la mort molt a prop. Per tant, veig molt ràpidament la relació entre donar sang i salvar vides. I això encara et fa ser més conscient de la importància de donar sang. I tinc que reconèixer, no és que m'agradés, no és que m'agradin les agulles. Per exemple, la prova prèvia que fan per saber si tens anèmia, li tinc pànic. Aquella punxada del dit ha millorat molt, però aquella punxada del dit que fan em fa por. No em fa por l'agulla,
no em fa por veure certes coses, no em fa por la foscor, ni els delinqüents, ni les armes, però em fa por la punxadeta que fan la punta del dit. I això a vegades m'ha frenat de donar sang. No, no m'ha frenat, ho he superat, però pateixo per aquella punxada. Però al final la satisfacció és de dir, escolta, doncs mira, faig un gra més que no sol el merament policial. Però clar, jo tenia por. Tenia molta por amb el mar, tenia moltíssima por, no?, de que alguna cosa no anés bé, no? Inclús recordo, a mi em van provocar, el Marc va ser un part provocat, jo vaig anar al ginecòleg i em va dir, demà el tindràs, no? I la vaig trucar i com que estava tan nerviosa, jo me'n vaig anar allà a casa d'ella, vull dir, les últimes persones el dia abans en qui vaig estar va ser amb ella, amb el meu cunyat, amb el Biel, no? I bueno, va ser superxiu, dir-li, bueno, demà quan vinguis a veure'm a l'hospital ja haurà nascut el teu cosí. També era una cesària programada i vaig anar allà, van fer la cesària, em van dir que havia anat molt bé i res, em van ensenyar la nena, una nena moníssima, i res, em van dir, doncs ja està, pugem a l'habitació i ja està. I vaig pujar a l'habitació i el meu marit va dir, bueno, doncs ara vinc, em vaig a buscar un ram de flors, no sé què, per celebrar que ja tenim la tercera nena. I em vaig començar a marejar. I llavors vaig veure que de sobte totes les infermeres començaven a córrer, a posar cares rares i em van dir... Va vindre de sobte una doctora que no coneixíem que em va dir, diu, soc la doctora de planta, diu, no et preocupis, diu que ara vindrà el teu metge, va vindre el meu metge, va començar a vindre gent, tothom va començar a córrer, em van posar en una camilla i d'allà ja no me'n recordo de res més, no? Ja no me'n recordo de res més. 20 litres de sang que m'havien hagut de posar. Van estar durant 48 hores posant sang i jo traient sang posant... Van estar sí, 2 dies. 20 litres de sang. Va ser una sensació així, no, de sobte, de que jo tornava a la vida i havia donat una nova vida, no? Va ser una cosa molt gran, no? De sobte tornar a la vida i dir, ostres, que bé que estic aquí, no? Que fantàstic, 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 fantàstic. Molt contenta, sí, sí. Que bonic. Molt contenta. Jo he donat gràcies a ma germana. I ma germana és donant de cordó i jo gràcies a ella vaig saber que aquesta possibilitat existia. És fort dir-ho, però és així, no? Si amb la sang d'aquell cordó es poden salvar vides, trobo que és una cosa, no sé, com un miracle, no? Com una cosa que a mi em sobrepassa, no? No acabo d'entendre com es pot arribar, no?, a fer això, no? Però ho trobo, bueno, una passada, no? La meva primera experiència de donació va ser treballant de Hello Catila. La Hello Catila se'n va anar amb un banc de sang i tenia que animar la gent, doncs, això, que pugés a l'autobús. I va ser molt divertit i una experiència molt bonica, perquè com que a nivell de clown et pots permetre moltes coses. Pots permetre anar al carrer, agafar algú, tirar-lo, abraçar-lo, dir que pugi, i és una manera molt simpàtica. Hola, yo soy la gelocatila, ¿sabes? La gelocatila, y si tu vols, me pots dir gelo. I vaig descobrir que realment, sí, pujava molta gent, aquell dia van tenir molta gent i va funcionar molt bé. Amb el meu company vam decidir, doncs, bueno, ara ens toca a nosaltres donar sang, no? Home, clar que sí, sense cap dubte. Aleshores ens vam assentar allà a la camilla, que tenien tot preparats, i n'hi havia una que era doble. Llavors el meu company es va assentar i una senyora que estava donant sang, i una de les imatges amb les que em quedo jo va ser quan el meu company, amb el nas, el termòmetre, li agafa la mà a la senyora i li diu: t'importa que t'agafi la mà en aquests moments? Bé, jo des d'aquí vull convidar a tothom que vulgui donar el líquid de l'alegria perquè el dongui. Per què? Perquè així tindrem tots alegria. Jo, des que vaig provar-ho, soc així. I claro, és meravellós. I tot el meu germà, que ho han provat, també. Així que jo des d'aquí ho dic això, que aneu a donar líquid de l'alegria i, sisplau, abans de res, sobretot, no oblideu mai
La meva malaltia es diu talasèmia major. El tema és que la nostra medul·la òssia no fabrica bé els glòbuls vermells i no són útils pel nostre organisme. I el nostre tractament principal és rebre els glòbuls vermells d'un donant, d'una persona externa, o sigui, una transfusió de sang. Penseu que jo he hagut de rebre 400 i pico transfusions durant la meva vida. O sigui, amb aquesta edat que tinc jo ara, 400 i picos per 2 bosses que em posen moltes vegades, bueno, quasi sempre, la majoria de vegades estem parlant de 900 i pico bolses, no? De que 900 i pico persones han fet el gest, no? Tan meravellós i tan generós, no? De donar, de cedir, no? La seva sang i que, bueno, gràcies a això doncs, jo puc fer una vida normal i també aportar socialment, perquè considero que tant amb la meva professió com amb la meva vida en general, no? Pues, clar, aporto, no? en aquesta societat, no? I en aquest món. Jo vaig començar a dibuixar primer per imitar la meva mare, no? Que ella dibuixava, i em preocupava tant fer-ho bé o que s'assemblés al que jo feia amb el que estava veient, que tenia un traç bastant insegur i repassava 50 vegades la mateixa línia. I la meva mare em va dir, prova de dibuixar sense mirar. I vaig començar a dibuixar sense mirar el paper. I al final semblaven com retrats, més que de la fisonomia, eren com retrats emocionals d'aquella persona. I descobries, no?, com hi havia dues parts, dues persones dintre d'una sola mateixa. Si anaves tapant mitja cara, o de tu mateixa, si ho fas davant del mirall, descobreixes a través de la mirada que hi ha dues persones diferents intentant conviure, no? Pot ser que estiguin en harmonia o pot ser que estiguin en desequilibri. I a través d'aquests dibuixos, sense mirar, sobretot, surt aquesta essència, o jo almenys la veig així. I ha acabat sent ben bé terapèutic, per mi i també pels altres, perquè ja, un cop m'he avorrit de mi mateixa, he passat el meu mal de cap a la resta de la gent i faig bastants retrats. Bàsicament només dibuixo cares i sempre en busca d'aquest equilibri o desequilibri entre aquests dos éssers que estan allà convivint. Els meus pares han mort la meva mare ha mort fa 6 mesos, el meu pare fa 3 anys. I, d'altra banda, hem passat diverses èpoques als hospitals, no? O per pares o per avis o per la meva germana, que també alguna època ha estat delicada. I veient com gent al dematí estava molt dèbil perquè havien tingut una gran pèrdua de sang per el cas que fos, els hi donaven sang i al cap de 2 hores semblaven una altra persona. O sigui que els hi va la vida i que és algo tan senzill per mi poder-ho fer i he vist el resultat directe amb una persona. No sé. ¿Qué es la sangre para mí? Ahora, la sangre más que nada es la vida. Estoy aquí vivo hablando. Toda la sangre que he utilizado fue equivalente a 23 donantes porque, bueno, he perdido toda la sangre con lo que pasó. Se pierde mucha sangre y yo he perdido toda la sangre. Y me han puesto una nueva. O sea, hemos bromeado de cómo puede ser. Imaginado también, no solo de broma, pero en serio hemos imaginado de cómo podría ser la sangre de la gente, de las personas que me han donado. ¿Cómo puede ser? Altos, bajos, de qué país, qué hábitos tiene, qué tipo de música le gusta, o qué idiomas hablan, que no todos. Igual, mis amigos que han donado británicos, han donado brasileños, han donado españoles, catalanes. Entonces, es una diversidad de sangre. Igual, lo que tengo ahora es una sangre del mundo, ¿no? Puede ser. No ho he pensat directament. Potser m'hauria de veure a veure com li va, no? Si amb la meva sang li ha anat millor o pitjor, no? Però, bueno,
he vist receptors genèrics. He vist accidentats, per tant, he vist receptors genèrics. Si és la meva o és una altra, no ho sé. Però, bueno, seria curiós, no?, poder veure, escolti, vostè porta mig litro, no?, 450 grams, crec que són, o mil·lilitros de la meva sang, no?, i a veure, ho vull compartir un moment, una conversa. A mí, mi donante, a mí me gustaría, de verdad, me gustaría, y además sería maravilloso, que fuera un revolucionario, un solidario, una persona solidaria y una persona que lo haga todo por amor. A mí me gustaría haber recibido esa sangre. Hi havia un metge que em deia, bueno, ara tu no t'espantis, no? Això que sempre explico, que em deia, tu no t'espantis quan vagis a fer-te una analítica de sang, perquè ara mateix no sabem quin grup sanguini ets, no? Em feia aquesta broma, em deia. Perquè, clar, t'hem posat tanta sang que no tenim ni idea ara de quin grup sanguini és. Tu quan facis una analítica, tu no miris, digue-li al metge que no d'això. I em feia aquesta broma, no? Diu, perquè tu portes la sang de tot Barcelona, o sigui, tot Barcelona ha donat sang per tu, o sigui, que tu tranquil·la. I sempre em deia això, diu, no sabràs quin grup de sang. Jo me'l mirava i, clar, com que encara estava una mica tontada, pensava, serà veritat això de que no d'això, no? Llavors, no sé, sempre m'imagino, no, la cara d'un nen, no? De dir, bueno, un nen, una nena, no sé, saps? Però, no sé, d'algú com els meus fills, no?, que puguin necessitar i que poguessin rebre pues, aquesta ajuda, no? Però sí que m'imagino poder conèixer algun dia algú doncs, que a qui li he donat sang. Crec que es podria crear com un vincle, no? I qui sap, la casualitat on et porta, no? Però alguna vegada sí que m'he imaginat, ostres, a qui li podria anar aquesta sang? Doncs algú necessita, però bueno, si tens que somiar, per què no? Un noi ben guapo. Sí, moltes vegades quan estic fent alguna extracció i la persona em fa així el bombeig, no, típic que fa el donant perquè la sang surti millor, amb més facilitat, jo sempre es pregunto, bueno, això a vegades és una mica passada perquè és curiositat, no? Dir, què ets donant de sang? I a vegades em pregunto, quin grup ets? Curiositat per això, perquè penso, mira, aquesta persona podria ser que jo portés algun dia sang seva, no ho sé. Cada uno da lo que recibe, luego recibe lo que da. Nada es tan simple, no hay otra norma, nada se pierde, todo se transforma. Això. M'agrada molt aquest estribillo. D'entrada, la persona que m'imagino és gran. Crec que és perquè associo la malaltia amb la gent gran, però no és així. Però bueno, m'imagino algú gran, d'uns 60 anys, un senyor, així morrut, amb faccions dures, amb arrugues profundes, amb una mirada penetrant. No sé, potser m'estic imaginant el meu pare. No ho sé.